El procés de remunicipalització de l'aigua evita una important trava, tot i que els pressupostos generals de l'Estat mantenen la disposició addicional 27, la que veta que les administracions puguin absorbir les plantilles de les empreses concessionàries. Aquesta s'ha modificat i no afecta la taxa de reposició, la que fixa el nombre de funcionaris. És a dir, que si finalment Terrassa assumeix la gestió del servei d'abastament d'aigua de forma pública, els treballadors de mina podran ser contractats per l'Ajuntament com a personal laboral. Així ho explica el regidor de l'aigua, Alfredo Vega, qui afegeix, a més, que segons els informes jurídics, en aquest cas no es pot aplicar aquesta disposició, encara que no s'hagués modificat, perquè la normativa europea i l'Estatut dels Treballadors prevaldrien. Que finalment aquesta addicional 27a també va sortir modificada. De moment no sabem com quedarà aprovada, però va passar una modificació en el sentit que no afectés la tassa de reposició. I el que queda clar és que no podem lesionar el dret dels treballadors que estan en un lloc de treball i fruit d'una subrogació, sigui en una empresa externa o sigui a dins de la pròpia administració, perdin els seus drets. Aquests treballadors passen com a treballadors fixos fins a l'extinció del lloc de treball. I això no ho podia posar en perill, aquesta modificació, aquesta addenda que s'inclou dins dels pressupostos generals de l'Estat, perquè respon a criteris jurídics superiors com són les directives europees i també el propi Estatut dels Treballadors i determinades lleis que ho contemplen. Segons Vega, Mina té actualment 129 treballadors que corresponen a 121 jornades laborals. Poc més d'un centenar de persones correspondrien a la plantilla que dona servei a Terrassa. Tots ells, diu Vega, han estat informats d'aquesta situació i tenen els seus drets garantits. El 3%, però aquestes exigències que els fan...